Dimecres 31 d'agost. Evangeli i Salm. Memòria lliure. Sant Ramon Nonat, prevere. Sant Ramon Nonat, fill de Portell, a Seguerra, frueix d'una devoció extensíssima a Catalunya. Segons una tradició molt constant i coneguda, nasqué per operació cesària, d'aquí el nom de Nonat, i fou un dels primers mercedaris. Home apostòlic i abnegat, sofrí una dura presó a Algèria. Taumaturg famós, fou creat cardenal i cridat a Roma pel papa Gregori IX per tal de ser conseller pontifici. Morí el 31 d'agost de l'any 1240 a Cardona. Primera lectura. Treballem en l'obra de Déu, i vosaltres sou el seu conreu, l'edifici construït per ell. Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Jo, germans, no us vaig poder parlar com a homes plens de l'esperit, sinó com a homes nascuts de poc a la vida cristiana. La doctrina que us vaig donar era llet i no menjar sòlid. El menjar sòlid no l'hauríeu assimilat, ni ara no ho podríeu fer, perquè teniu mires encara massa humanes. Aquestes gelosies i discòrdies que teniu, que són sinó mires humanes? Uns diuen, jo sóc de Pau, i d'altres, jo sóc d'Apoló. Què vol dir això? Sinó que encara sóc purament humans. Què són Apoló i Pau? Simples servidors de Déu, que us han encaminat a creure cadascú segons el do que li ha fet el Senyor. Jo vaig plantar, Apoló va regar, però Déu és qui us ha fet créixer. Aquí no compten per a res ni el qui planta ni el que rega, sinó Déu que us fa créixer. Que un plantin i un altre regui és igual. Cadascú rebrà de Déu la paga que li correspon pel seu treball. Nosaltres treballem en l'obra de Déu i vosaltres sou el seu conreu, l'edifici construït per ell. Paraula de Déu. Salm responsorial. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretat. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretat. Feliç la nació que té el Senyor per Déu. Feliç el poble que ell s'ha escollit per heretat. El Senyor guaita des del cel, observant un per un tots els homes. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretat. Des del lloc on ell resideix es fixen els qui poblen la terra. Ell que ha modelat un per un tots els cors penetra totes les seves accions. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretat. Tenim posada l'esperança en el Senyor. Auxili nostre i escut que ens protegeix. És l'alegria del nostre cor i confiem en la presència del seu nom. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretat. Evangeli. Aleluia, aleluia, aleluia. El Senyor m'ha enviat a portar la bona nova als desvalguts, a proclamar als captius la llibertat. També haig d'anunciar la bona nova del regne de Déu a les altres poblacions. Aquesta és la missió que m'ha estat confiada. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps Jesús sortí de la sinagoga i entrà a casa de Simó. La sogra de Simó tenia molta febre i van pregar a Jesús per ella. Jesús se li acostà, manà la febre que la deixés i la febre la va deixar. Immediatament es llevà i el servia a taula. Quan s'hagué pos el sol, tots els que tenien malalts de diverses malalties els portaren. Jesús imposava les mans a cadascú i els curava. De molts en sortien dimonis cridant i dient-li, ets el fill de Déu. Però Jesús els renyava i no els deixava parlar perquè sabien que era el Messies. Quan es feia de dia, sortí de casa i se n'anà en un lloc solitari. La gent que el buscava arribava on ell era i el volien retenir perquè no se n'anés. Però ell els digué, també haig d'anunciar la bona nova del regne de Déu a les altres poblacions. Aquesta és la missió que m'ha estat confiada. I predicava a les sinagogues del país dels jueus. Paraula de Déu. Et desitjo una bona jornada.